Església de Sant Elies. L'església de Sant Elies és un edifici d'una sola nau, amb coberta a doble vessant, amb embigat suportat per arcs de perfil apuntat. Té un absis semicircular, obert mitjançant un arc apuntat més estret que l'embocadura absidal. L'edifici està molt transformat i cal pensar que part de les restes conservades responen a la baixa edat mitjana, moment en què s'aprofita part de l'estructura de l'absis de l'església anterior i es refà l'edifici. L'església primigènia seria d'origen romànic, datada entre els segles XI i XII. En aquest absis s'obren 3 finestres de doble esqueixada molt transformades, llevat la del costat nord que podia ser d'origen romànic. L'església és possiblement d'origen romànic, però el document conegut més antic data de 1301, quan Ramon de Soler, clergue i rector de Santa Maria de Capellades, llegà 2 sous a Santa Magdalena de Sant Elies. La següent notícia és del 1304, quan el rector de Mediona, mossèn Bernat Sapussada, establí a Bernat Pujol i al seu fill la capella de Sant Elies amb les seves terres i possessions, amb el pacte que hi col·laborés portant creus, canelobres i tot el que fos necessari en senyal de donatiu i que il·luminés i netegés els estris de l'església. Torna a aparèixer citada el 1316 i el 1326. El 1614 es van fer algunes obres a la capella, però a causa del seu mal estat fou enderrocada parcialment i es féu nova el 1684, conservant molt poca cosa de l'antiga construcció. Amb el temps i l'abandonament es va ensulsiar parcialment, arribant així fins ben entrat al segle XX. En aquella centúria es va fer una restauració, refent el sostre i els elements malmesos. Actualment l'església és de propietat particular i forma part de la finca de Can Massana, al seu torn propietat de Jové i Camps, de Sant Sadurní d'Anoia. La propietat ha cedit l'edifici al Bisbat de Barcelona des de 1992 per un període de 25 anys. En els darrers anys s'hi han celebrat diversos actes de caire cultural.